a la consulta del viatger, les tres patologies principals que solem veure són la febre, per una banda, i la febre és molt important perquè hi ha dos malalties que ens interessen molt, una és la malària i l'altra és el dengue. Especialment la malària, per què? Perquè la malària, sense un tractament, pot ser mortal pel viatger, és de les malalties més importants que tenim. I sempre els diem als viatgers que després d'una visita a un país on hi hagi malària, si un té febre, ha de venir ràpidament a l'hospital, sense esperar a veure què passa amb aquesta febre. Després, la segona causa més important de consultes que tenim són les diarrees del viatger, que és una cosa molt freqüent, que podem tractar de manera conservadora o amb antibiòtics o amb altres fàrmacs, i això és una cosa que maneguem molt freqüentment. I la tercera causa, encara que tampoc és tan conegut, poden ser lesions cutànies. Dintre de lesions cutànies és una miscel·lània, hi ha moltes coses, des de picades d'insecte fins a coses molt greus com picades d'un escorpí o, per exemple, també lesions per animals marins, infeccions de la pell, etc. La gent es creu que la medicina del viatger, la medicina tropical, és estàtica, no? I hi ha com una tendència a pensar que un país, no? Tu vas a Kènia i sempre hi ha les mateixes vacunes, els mateixos riscos, les mateixes malalties. I en realitat la nostra especialitat és molt dinàmica i hi ha molts brots, no? Com per exemple hem vist ara del Covid, no? Que poden afectar a la salut del viatger, i perquè estigui el més protegit possible a l'hora de viatjar és molt convenient que faci una visita. Doncs la visita al Consell del Viatger consisteix en una avaluació no només del país en si, sinó quin tipus de persona viatja. Sabem que tenim fins i tot un 15% de persones que tenen malalties importants o estan immunodeprimits, persones amb trasplantament o amb malalties d'aquí bé. S'ha de mirar molt bé quins riscos tenen especials i on va geogràficament. Una mica l'exemple abans de Perú, no? No és el mateix anar a la selva que anar a la muntanya. Llavors, en funció d'això, mirem a l'itinerari i fem una explicació de quines malalties pot haver-hi i com les podrem previndre. Hi ha el bloc de prevenció general, d'actituds que tu pots fer per previndre-la, per exemple, doncs, mirar què menjar, intentar que no piquin els mosquits, etc. Després hi ha el bloc de malària, i aquí hi ha alguns països que encara tenen molta malària. Recordem que hi ha encara 10 països a Àfrica subsahariana que tenen la gran càrrega de malària del món, però la majoria de països d'Àfrica subsahariana encara tenen malària. Aquests pacients moltes vegades han de prendre profilaxis per la malària, que és ben coneguda com a quimioprofilaxis. I el tercer bloc és de vacunes. Si hi ha països que es necessiten vacunes, per exemple, febre groga per anar a certs països, inclús aquesta és important perquè te la poden demanar en algun canvi de país, i aquestes vacunes s'han de posar per disminuir el risc de malalties. Llavors, aquest consell el fem com molt personalitzat. Nosaltres fugim una mica de la idea de que som un centre de vacunes. No som un centre de vacunació, som un centre d'informació i prevenció de malalties amb el viatger. Les vacunes són una eina més, però la profilaxi és una altra eina, els antibiòtics són una altra eina, i la informació, de veritat, per nosaltres és clau i potser tant o quasi igual d'important que ho són les vacunes. I aquí el que intentem fer és un consell personalitzat a cada persona, depenent del tipus de viatge que faci i de quin tipus de persona o quin tipus de malalties de base té. Això és el consell previatge, però el nostre servei està composat també històricament, des dels últims 30 i escaig anys, d'una atenció postviatge, que el que fem és que sabem que de cada 100 pacients, per exemple, que faran un viatge internacional, hi ha 10 que sabem que vindran a la tornada amb una malaltia més o menys considerable. Aquí, com a Hospital Clínic, som centre de referència en malalties tropicals importades, tenim un hospital d'alta complexitat per poder fer totes aquestes proves que no es fan, diguem-ne, enlloc més, i és un servei que atén també aquells malalts que venen amb malalties ja a la tornada del viatge, que estimem que és un 10% dels viatgers, que poden ser més o menys greus. A vegades tenen d'hospitalitzar i a vegades les tenim en consulta externa. I una cosa que hem implementat recentment és l'atenció durant el viatge a través de telemedicina. Com sabem, quan les persones estan a Camboya o a Brasil o a Nigèria, estimem que entre un 30 i un 40% d'elles necessitaran atenció o consell mèdic en algun moment, i el que hem desenvolupat és una aplicació de telemedicina que el que fa és que monitoritza la teva salut durant el viatge, i al moment que tu et trobes malament o tens una consulta mèdica de rellevància, pots entrar en contacte a través d'un xat amb un metge especialista en viatger de la nostra especialitat. I això ens està ajudant molt també a fer el que nosaltres li diem el continuum of care, que és: som els metges, infermers, sanitaris d'aquell viatger des del moment que fa plans del seu viatge, vull anar allà, quins riscos hi ha, durant el viatge,
i també a la tornada del viatge, de manera que intentem completar tot aquest itinerari de viatge perquè la salut sigui la millor possible durant el viatge.